webinari el que tractarem és la creació de grups de forma manual i de forma automàtica. Hi ha dues formes principalment per fer-los. De manual, com ja indica el seu nom, nosaltres com a docents introduiríem el nom del grup i afegiríem els alumnes a dintre d'aquest grup, perquè ja els tenim pensats o definits de fa temps, d'acord? Una altra forma és la creació automàtica. Tenim molts alumnes, 80 o més alumnes a una aula, i un per un doncs és una mica farragós, no? I volem crear una activitat en la que ens entreguin la tasca, no?, amb un treball en grup. Doncs el campus virtual ens permet crear de forma automàtica molts grups, tants com nosaltres vulguem, d'acord? Doncs això també ho veurem després en la part pràctica, com es creen aquests grups de les dues formes, no?, que tenim. I vosaltres heu d'escollir, doncs, segons en cada cas, perquè no hi ha una manera millor o pitjor. Simplement, cada proposta s'adequa a les vostres necessitats. Vosaltres heu d'escollir en quin moment us va bé, segons les activitats que voleu treballar. Llavors, crearem agrupaments. Que la paraula agrupaments, què vol dir? Doncs tots aquests grups que nosaltres creem, per exemple, per treballar una activitat, no?, tenim tres grups definits. Doncs aquests tres grups per treballar aquesta activitat els hem d'agrupar, no?, ficar dins d'una bossa, un context, és el que significa és agrupar, no? Per què? Perquè la tasca al campus virtual no et selecciona els grups, grup 1, grup 2, grup 3. Li has de dir quin agrupament vull que treballin aquesta activitat. Doncs l'agrupament, activitat 1, no?, de lectura, per exemple. Per què? Perquè et pot interessar tenir diferents agrupaments segons diverses activitats o treballar amb diferents grups durant tota l'assignatura, d'acord? Llavors, ara us explicaré aquí, en aquesta diapositiva, ho veureu més clar, perquè aquí tenim una mica el concepte, no?, amb arbre, de què és un agrupament i què són grups. Aquí, per exemple, veieu tres grups, que són aquestes rodonetes d'aquí, que tenim quatre estudiants a cada grup, i aquests grups estan dintre d'un agrupament, d'acord? Llavors, per fer una activitat X, jo agafaré l'agrupament 1, perquè m'interessa. Però, per exemple, per l'activitat que faré d'aquí dues setmanes, ja no m'interessa treballar amb aquest agrupament. Treballaré amb aquest agrupament, l'agrupament 2. Per què? Perquè els grups que jo ja he creat en aquest agrupament 2, doncs m'interessen i m'encaixen molt amb els objectius de l'activitat. Llavors, el que fa l'agrupament és una forma d'organitzar tota la variabilitat de grups que poden haver en una aula virtual, d'acord? Després us explicaré també, i és interessant que veieu, perquè segurament a les vostres aules haureu vist que a participants teniu grup matrícula 1, matrícula 2, etc. Amb aquests grups no treballarem per crear grups de treball a una tasca, d'acord? Per què? Perquè aquests grups se sincronitzen a la nit i tornen a quedar com estan. Aquests són grups de matrícula, d'acord? Ens poden fer servei per unes altres coses que explicarem cap al final del webinari, però per treballar la tasca en si no. Hem de crear nosaltres els grups i l'agrupament, d'acord? És important perquè a vegades ha passat que algun docent ha ficat, quan creem una tasca, en el punt que et demana en quin agrupament vols treballar, doncs ha pitjat sense voler, ha ficat matrícula. Què passa? Que quan un alumne, només un d'ells, fa l'entrega del treball, automàticament se li fica el treball a tots. Ja l'ha entregat tothom. Llavors, clar, aquesta seria una de les raons també per no treballar amb agrupament de matrícula, no? No té sentit, sinó que nosaltres treballem en grups que personalitzem nosaltres, d'acord? Molt bé. Si teniu alguna pregunta pel tema d'agrupament, en qualsevol moment, també està la meva companya, el xat, la Tània, us ajudarà. I si voleu preguntar, pregunteu amb tota llibertat, d'acord? Perquè és un concepte que hem de tenir clar. Crear grups, com veieu aquí, una cosa és crearem grups i aquests grups han d'anar dintre d'un agrupament. Podem tenir tants agrupaments com nosaltres vulguem o necessitem, segons les activitats que vulguem treballar. Què farem també? Crearem una tasca per a grups, l'escollirem l'agrupament, veurem com es configura això, d'acord?
I després també avaluarem la tasca en grups. Veurem com s'avalua una tasca en grup i els beneficis que té, no? El fet de no tenir que demanar els treballs en grup per correu electrònic, que és també molt farragós, no cal. A través del campus virtual tenim aquesta opció, i que és molt interessant perquè és el que comentava abans, els alumnes el que fan és el grup 1, per exemple, que són 3 alumnes, només que un d'ells faci l'entrega de l'activitat, en el moment, quan nosaltres entrem a qualificar, veurem que aquells alumnes, tots 3, se'ls ha replicat de forma automàtica d'entrega. Té la mateixa hora, tot. Només cal que escollim un d'ells, qualifiquem i quan es desa, automàticament s'aplica la nota a tots els membres del grup. D'aquesta manera tampoc no hem d'anar a la grella introduint notes un per un, no? Més quan tenim molts alumnes, que és una tasca que t'hi pots dedicar molt de temps. I per últim, el que veurem serà una altra forma diferent. En la primera part, nosaltres creem els grups i fiquem els alumnes que volem que vagin allà. En canvi, en el triagrup és un recurs de l'aula que el que permet és que els docents creen els grups i els estudiants seleccionen quin grup on pertanyen. És molt interessant perquè si nosaltres hem treballat alguna temàtica i volem que els alumnes ens treballin alguns informes o alguna activitat, no, relacionada amb uns tòpics, doncs podem crear grups amb els noms d'aquests tòpics, d'aquesta idea de treball, i l'alumne, segons el seu propi interès, s'afegeix, d'acord, en aquest grup. Què ens estalviem aquí? Doncs, a part de ficar-los nosaltres, i ells se fiquen automàtic dintre, i a més, se'ns guarden aquests grups. I té una interacció més enllà. Deixem que l'alumne també escolleixi, no? I també impliquem a l'alumne en aquesta activitat, en la seva presa de decisions. Després veurem que podem limitar fins i tot quants alumnes volem que hi hagi en aquest grup, que es puguin canviar i moure dintre de la data establerta, veurem una miqueta més. I per últim, què podem fer també? Dir-los, mireu, i faig un exemple, hem visionat o els he demanat que visionin un documental. I arrel d'aquest documental els demanem que treballin en grups i ens facin una mica, bueno, un resum, sinopsis, una mica del cost del treball, de la idea principal, etc. El que vosaltres creieu convenient. El que fem és creem un agrupament, fiquem aquest triagrup i els alumnes són ells els que poden crear els grups, d'acord, i entre ells també afegir-se. Llavors nosaltres ni creem grups ni fiquem usuaris. També és molt xulo perquè en aquest apartat, no, són els alumnes que s'autogestionen i pensen quina és la temàtica que volen treballar. Llavors entra un altre alumne, es troba al grup X, no?, que ha creat un company i pot escollir afegir-se en aquell grup o decidir crear-ne un de nou. D'acord? Doncs això serà una miqueta el que veurem en aquest webinar. Doncs ens hi fiquem i us ensenyo, us deixo de compartir la presentació i ara us compartiré el campus virtual. Ho veieu? Encara no... Ara. Vale, perfecte. Alguna pregunta, Tània, o segueixo? Sí, sí, pots continuar. Únicament, Judit, que crec que la teva pantalla es mou una mica i fa un soroll com si estiguessis teclejant, però és la pantalla que es mou. Ah, vale. Bueno. A veure, intentaré que no. Vale. De res. D'acord, mireu, us ensenyaré, treballarem aquí en el tema 2, una miqueta més, a poc, perquè tothom ho pugui veure. Mireu, aquí tenim diverses activitats, vale? Tenim, això és el triagrup, el que us deia abans, activitat lectura, els alumnes escolleixen, i l'activitat 4, els alumnes creen grups i escolleixen. Si veiem l'activitat 3 grupal, clicarem a dintre, el que us deia, visualitzem les trameses, podem observar que el grup 1, per exemple, ho ha entregat a les 9:09 i aquí baix un altre membre del grup a les 9:09. És el que us deia, que només que ho entregui un, replica, d'acord? Aquí tinc activat l'Urkun.
no s'espanteu, és perquè aquest text l'heu utilitzat tantes vegades en aquesta formació que ja ho està detectant. Veieu, aquí n'he fet un altre, que el grup 2 a penjar i a tothom li replica a la mateixa hora. Val? Després entrarem a qualificar. Anem a com creem un grup. Per crear un grup hem d'anar a participants, que està aquí a l'esquerra. Cliquem a participants. Un cop estem a participants, cliquem l'engranatge que tenim aquí dalt i fiquem, seleccionem grups. Molt bé. Un cop estem a grups, veureu que tenim aquí l'opció de grups, agrupament, resum. Com creem un grup? Molt fàcil, des de crear grup. Aprofito, veieu, això seria el que vosaltres trobaríeu. Clar, amb molts més alumnes, això és una prova, tenim poquets. Seria el grup magistral, classe magistral 1 i magistral 2. I aquí ja són grups que ja tenim aquí a l'aula per fer les activitats. Anem a crear-ne un. Baixem una miqueta i aquí tenim l'opció de crear grups. Cliquem crear un grup i se'ns obre una altra finestra on ens demana nom del grup. És obligatori perquè surt aquesta senyal. Vale? I ficarem avui, ficarem, per exemple, avui que estem a 22, ficarem grup prova dia 22 de maig. Aquí també podríem ficar un resum del grup. Jo us aconsello que el nom del grup sigui d'una forma que us ajudi a poder després organitzar-vos, perquè us podeu trobar en algun moment a l'aula que tingueu molts grups, que tingueu molts agrupaments. I si, per exemple, teniu molt clar que voleu treballar una tasca, una activitat, el nom del grup tingui a veure amb aquella activitat que voleu treballar. Són petits consells que us ajudaran a gestionar millor, d'acord? Llavors, baixem, senzillament, desem. I ara veurem aquí què tenim. El grup prova dia 22 de maig. Molt bé. Ens diu entre parèntesis que no hi ha cap membre. Com n'afegim alumnes a aquest grup? Doncs molt fàcil. Afegeix i suprimeix usuaris. D'acord? Afegeix i suprimeix usuaris. Cliquem. Un cop estem a dins, a la dreta ens dona tots els possibles alumnes que poden anar en aquest grup. Nosaltres seleccionarem. Per exemple, agafaré l'1 i el ficaré a l'esquerra. Veieu? Afegeix. Com ho fem? Clico damunt de l'alumne. Un cop està seleccionat, a part em diu, veieu, més informació sobre aquest alumne està en tal grup. I l'afegeixo. Molt bé, ja el tenim aquí, l'1 i el 2. Molt bé. Torna als grups i automàticament es desa. Tenim aquí, ja que tenim dos alumnes. D'acord, ara en crearem un altre, perquè després us ensenyaré a crear una tasca i el deixarem fet. Crearem un altre grup. Ficarem grup prova dia 22 de maig, entre parèntesis, 2. Bueno, ficarem un altre, mira, 2020. Així sabrem que un i l'altre per diferenciar-lo. Molt bé. Un cop hem ficat el nom, desem els canvis. A veure on sortirà. Està pensant. Molt bé, ens torna a dir el mateix. No tenim alumnes, doncs agafarem, afegirem alumnes. I com que havíem ficat l'1 i el 2, si no recordo malament, agafarem el 3, el 4 i el 5. Això com ho faig? Amb control. Cliques control i amb el ratolí o si teniu de mà, doncs aneu seleccionant i així els podeu agafar directament i afegeix. I els passem a la columna de l'esquerra. Ja els tenim. Molt bé. Ara ja tenim dos grups. D'acord? Ara, amb aquests dos grups, com hem dit abans, les tasques del campus virtual no podem seleccionar. Vull que treballin en grup amb el grup 1, grup 2, grup 3. Directament ens demana l'agrupament. Llavors, què vol dir? Que hem de crear un agrupament i ficar aquests dos grups allà dintre. Doncs anirem aquí a la dreta. Ara que ja els tenim aquí, anirem a la dreta que fica agrupaments. Cliquem a dins. I veieu aquí, ens diu tots els agrupaments que hi ha. Jo ja tinc activitat 3,
activitat de lectura per alumnes, grups que han creat alumnes, lectura per escollir grups. Ara n'hem de crear un altre. Cliquem crear agrupament i ens demana un altre cop el nom de l'agrupament. Torno a dir que sempre noms que us ajudin a recordar que aquest agrupament sigui tant per la tasca o per l'activitat o per alguna altra cosa, perquè si no arribarà un moment que tindreu moltíssims i direu, ostres, aquest per quin era? I jo ficaré que és el de prova dia 22. I deixaré els canvis. Un cop ja el tenim aquí, vale? Ens diu que no tenim cap grup. D'acord? Els hem de ficar a dins. Tireu cap a la dreta del tot i veureu aquí la part aquesta d'edita, la columna. Veieu aquí hi ha una icona d'una persona i diu mostra els grups de l'agrupament. Cliquem a dintre i un cop a dins escollim quins grups són els que volem que estiguin en aquest agrupament. Doncs aquí vull el grup dia 22 i el de 2020, d'acord? I l'afegeixo. És com que anem organitzant, no?, i endreçant una miqueta cada vegada. Molt bé, ara ja els tenim aquí, d'acord? I tornem a l'agrupament. Un cop estem aquí a l'agrupament, tenim prova dia 22 de maig i a dintre els grups que pertanyen a aquest agrupament. Ara ja tenim l'agrupament amb els seus grups a dintre. Anem a veure com això se relaciona amb una activitat al campus virtual. Tornaré, obriré aquí, espera, anirem directament al tema 2, que és on tinc les tasques de grup. Important, hem d'activar l'edició per fer qualsevol cosa d'aquesta. Ja sabeu que per activar l'edició heu d'anar aquí a l'engranatge i aquí, d'acord? Jo ja la tinc activada, per això em surt desactivar l'edició. Un cop estic al tema 2, el que farem és crear una tasca. Com ho fem? Doncs, com sempre, afegim una activitat o un recurs. Un cop cliquem aquí, ens surt tot el menú, totes les possibilitats d'activitats. I anem a la tasca, val? I afegim. Un cop l'obrim, ja ho coneixeu segurament, aquí ens demanarà el nom, i ficarem activitat. D'anar més a poc, que si no, la xarxa... Vale. Activitat del grup dia 22 de maig. Important, una bona descripció, perquè si és en grup és important explicar el procediment, que només cal que ho entregui un alumne, les dates, què és el que esperem d'aquesta activitat, com serà l'avaluació, tot el que posem aquí serà el que ens evitarà després futures consultes, d'acord? De part dels alumnes. Habilitarem les dates, permetrem que a partir d'avui puguin entregar trameses. Data de venciment li ficarem el dia 29, d'acord? Data de venciment, a diferència de data límit, si fiquem que també sigui el dia 29, d'acord? O deixarem un dia més per si algú entrega tard. Quina és la diferència? Amb la data de venciment, el que fa és que ens surt el calendari del campus virtual a la dreta, dintre de l'aula d'aquella assignatura. Què passa? Que l'alumne, el benefici que té afegir la data de venciment, quan està al seu inici del campus virtual, té el seu propi calendari i allí se li organitza i pot veure totes les tasques que té de totes les assignatures en què està matriculat. Llavors, és una forma d'ajudar-lo a organitzar-se i veure en global la càrrega d'activitats que té. Llavors, és molt recomanable que fiqueu la data de venciment, no quan s'espera que aquesta activitat s'entregui perquè surti el calendari i després la data límit. L'hi he ficat un dia després perquè no passarà, en el meu cas, em sembla bé, i quan un alumne l'entregui el dia 30 em surt un missatge de que l'ha entregat un dia o tants minuts tard. Vull dir que en tot moment sabré quin alumne l'ha entregat a dintre de plaç i quin fora, d'acord? Més cosetes. Anem cap aquí baix i anem al punt interessant que estàvem parlant de tema de grups. Veieu? Paràmetres de la tramesa en grups. És aquí on hem de clicar i per defecte ens surt que no, que és una tasca individual. Si volem que sigui per grups, el que hem de fer és clicar sí. Heu vist que al clicar sí s'ha desplegat diverses possibilitats. I ens diu, cal formar part d'un grup per fer la tramesa? Sí, en aquest cas ja ho deixem així, perquè el que ens interessa és que un membre del grup
pugi a l'arxiu i ja està. I això repliquin tots els membres per poder només avaluar amb un i també la nota vagi automàticament a la resta. Després ens diu, requereix altra mesa? No, perquè ja ha quedat així de verda efecte. I l'últim, que és el que us deia, veieu, aquí ens demana agrupament, no ens demana grups. Per això és, hem de crear sempre agrupaments i ficar els grups que volem que treballin en aquell agrupament. Aquí ens demana que diguem quin agrupament. Si cliquem aquí, se'n surt tots els agrupaments que tenim creats nosaltres a l'aula virtual. El que escollirem és el de la prova dia 22 de maig. Un cop l'hem clicat, que farem una... vull mirar l'hora, que no hagi... Ficarem aquí a les 10 i un minut. D'acord. I deixarem els canvis i visualitza perquè veieu que sortirà que aquesta activitat, no? Grups, n'hi han dos. D'acord? L'alumne el que faria és entraria, carregaria l'arxiu i ja està, vale? Un del membre del grup. Què més? Ara, un cop hem vist això, us ensenyaré que a crear grups de forma automàtica. D'acord? Després entraré a la correcció d'aquesta activitat. Ara hem creat dos grups de forma manual, hem fet un agrupament i els hem organitzat. Però imagina com em dius, que tenim tants alumnes que jo el que m'agradaria és que me pogués, de 80 alumnes, me pogués crear grups de forma automàticament i ja així dia molt més ràpid. Doncs hi ha una manera de fer-ho. Com sempre, tornem a repetir, anem a participants. Un cop estem a participants, anem a l'engranatge de la dreta i cliquem grups. Si baixem una miqueta, veureu que ens dona l'opció de crear grups automàticament. És aquí on hem de clicar. Creem el grup i ens demana una sèrie de condicions per a la creació d'aquest grup. Mireu, en l'esquema dels noms, hi ha l'opció de ficar la roba, val? Això també ho trobareu aquí, que la roba ens dona grup A, grup B i grup C. Què vol dir que ens dona? Que si hem de crear, li diem que ens creï 8 grups, no n'hi hem ficat nosaltres grup A, grup B, grup C. Si fiquem la roba, automàticament entendrà que li volem dir que ens faci aquest nom, d'acord? També si fem així, aquí amb l'almohadilla ens farà grup 1, grup 2, grup 3, grup 4, etc. etc. Ara deixarem, si acas, amb la roba, perquè volem que ens faci A, B, C, D, d'acord? Amb les lletres de l'abecedari. I què més ens pregunta? Crear grups automàticament basats en què? Vale, perdó, una altra cosa que volia dir. Pots canviar això d'aquí, d'acord? L'important és això. Però nosaltres ara ho deixarem així perquè ho veieu. Crear grups automàticament basats en què? En nombre de grups, voleu dir quina és la quantitat de grups que voleu crear o per membres de grups. També podeu dir, doncs, quadren que hi hagi 4 persones o 3 persones, d'acord? El que vosaltres vulgueu. Jo, com que tinc poquets, en aquest exemple faré nombre de grups. I nombre de grups o membres de grup. En aquest cas, doncs, tirarem a 3. Li diem que ens faci 3 grups. Llavors em diu, el rol dels membres del grup, per defecte ens surt estudiant, ja ens està bé. Selecciona els membres de l'agrupament o selecciona els membres d'un grup. És a dir, nosaltres podem crear com a diversos grups d'altres grups. O sigui, podem fer d'un grup gran, podem fer diversos petits. Però en aquest cas m'interessa que em faci, per exemple, de cap, perquè els vull que me'ls escolleixi tots, d'acord? ¿Vale? Què farem? Crearem els membres aleatòriament o volem una altra condició, que sigui alfabèticament per nom o cognom? Jo els hi fico aleatòriament, d'acord? Llavors, aquí també em diu agrupament. Si volem que crear un agrupament ja, de forma automàtica, ja ens ho fan. Així ens estalviaríem anar al pas de crear agrupaments i diem que sí. I ens demana el nom de l'agrupament i ficarem, ara per exemple, provadors dia 22 de maig, d'acord? I aquest botonet ens diu previsualització, que ens ajudarà a veure com ha quedat els grups distribuïts abans de fer-ho de forma ja bona. Veieu? I ens ha fet aquí
grup A, grup B i grup C. Si em sembla bé, li trameto. Si no, torno a fer i cancel·lo. Aquí també us pot servir interessant, si voleu que us treballi, per exemple, vosaltres teniu, m'imagino, classe magistral 1, que sigui pel matí, no? Sou professors, però a vegades compartiu assignatures amb altres professors i voleu crear grups a partir dels alumnes que estan matriculats en el grup 1 de matí. Doncs, de forma automàtica, perquè entenem que en teniu molts. Doncs podeu seleccionar d'on voleu que us faci aquests grups. En aquest cas, sí que podem seleccionar el grup magistral 1. I el que faria, quan previsualitzaríem, és de tots els alumnes que estan matriculats de matí, ens faria, doncs, grups. I així, doncs, si també escolléssim de la tarda. En el meu cas, entenc que, doncs, jo soc professora, estic única i ja m'interessa que me treballi amb tots els alumnes de l'aula, fico cap. No li dono més condicions. Com que ja hem dit que ja em sembla bé, d'acord, la distribució que m'ha fet, aquí em surten els usuaris, 2, 2 i 1, jo tinc poquets, i dic que tramet. I ara m'ho farà de forma oficial. I veieu aquí, a veure, quan estan, aquí mireu, grup 3, no, espera, aquí, grup A, grup B i grup C. Bé, com que hem ficat la roba, ens ho ha fet ja de forma automàtica i ens els ha distribuït. I si anem a agrupaments, trobarem l'agrupament que està aquí. Veieu aquí que us selecciono prova 2, dia 22, i a dintre hi ha el grup A, grup B i grup C. Da? És una altra forma. I el mateix, aniríem a la tasca i seleccionaríem grups. Quin agrupament vols? Doncs l'agrupament prova 2, dia 22 de maig. Ara ja teniu les dues formes de com crear grups. De forma manual, creem un grup, afegim l'alumne que va dintre, ne creem un altre, fem el mateix i llavors creem un agrupament perquè aquests grups vagin allí relacionats i lligats per poder després treballar una activitat. O creem automàticament perquè tenim moltíssims grups i no, tampoc no ens interessa ni que aquest alumne vagi amb aquest altre de forma aleatòria. Doncs aquesta també és una forma de treballar. Hi ha alguna pregunta fins aquí, Tània? De moment no, Judit. Tot en ordre. Gràcies. Doncs com ara ja hem fet això i hem vist com se relaciona la tasca amb la creació de grups i agrupaments, el que anem a veure és com es visualitza això com a professor per avaluar. Doncs anem al tema 2, que jo ja tinc aquí una activitat preparada i us ensenyaré com es veu. Ara estem al tema 2. Entrem a l'activitat 3, activitat grupal. Un cop estem aquí dintre, jo aquí he ficat la descripció, la lectura, tot el que necessiten, l'avaluació, les dates d'entrega, tot. Em diu que la informació, hi ha dos grups i m'entremet els dos grups. D'acord, anem a veure, visualitza totes les trameses. Aquesta vista el que ens ensenya és el següent. Faig així. Veieu? És el que abans us deia abans. Ara agafarem el que ha tret un 100% d'Urkun. Qualificarem. Cliquem a qualificació, que és del grup 1, i ens obrirà el visor per qualificar. Un cop estem aquí, que ens està transformant el Word en PDF, que diu s'està generant. Has tardat uns segonets. Podem utilitzar tota aquesta barra d'eines d'aquí per poder ficar comentaris i també aquí la qualificació. Per exemple, jo li canvio el color verd, que m'agrada més, i selecciono el retolador i li subratllo aquesta frase perquè m'agrada, està bé, aquesta no està tan bé, selecciono la icona, l'estampació, pam, aquí, i també un check de correcte. Puc ficar també un comentari, d'acord? Aquí fico un comentari, ja el tinc ficat. I ara, per exemple, no m'agrada aquesta creueta, per exemple, no em sembla correcta. Clico al ratolí, d'acord? Selecciono i veieu aquí petit on surt com una brossa, una paperera,
Doncs cliquem i s'esborra. I aquí tenim el comentari. Això es queda desat per l'alumne i no hem de ni imprimir treballs ni descarregar-los, tot i que podeu, però teniu aquí l'opció de poder corregir sobre dins del mateix campus virtual i de l'aula. D'acord, aquí li ficarem un 7,5 i aquí tenim la retracció qualitativa, que també és molt important. Podem aquí escriure i també una cosa també molt, molt interessant és aquí el micròfon, com veieu, o el de vídeo. Podem agafar, clicar i fer-li la retracció qualitativa amb veu, com els missatges de WhatsApp. Ens recorda que només tenim 2 minuts, d'acord? Cliquem en registrar i veieu, màxim 2 minuts. Va descomptant, tu vas anant parlant i quan acabes atures l'aturament, pots escoltar-lo si t'agrada o no i adjunta un enregistrament, si no, enregistra de nou. L'adjunto, 100% complet i ara veureu, pam, ja està aquí. Ho tenim de forma automàtica, d'acord? Què més podem fer? Doncs mira, aquest alumne li vull recomanar que es revisi aquest article que és molt interessant i que l'ajudarà a millorar aquesta activitat. Doncs nosaltres li carreguem, d'acord? Aquí a baix, no cal tocar perquè surt per defecte, diu paràmetres de tramesa en grup. Aplica les qualificacions i la retracció al grup sencer. I ja està que sí, ja ens interessa. Què vol dir? Doncs que tot el que jo fico aquí ho veurà cada alumne membre del grup, d'acord? I notifica els estudiants en surt sense marcar. Si nosaltres volem que un cop hem desat la qualificació li enviï una notificació als alumnes al correu, doncs li cliquem. Jo li clicaré i desaré els canvis. Un cop desem els canvis, anem a mirar, a visualitzar totes les trameses perquè veieu allò de la nota, el que es comentava abans. Està pensant, a veure si... Molt bé, s'ha desat els canvis i ara anirem a visualitzar totes les trameses i diem si hem sortit perquè ja ho hem desat i ens sortirà la llista. Veieu, aquí tenim el 7 que li hem ficat, la nota 7,50 i aquí baix també, automàticament, perquè era membre del grup 1. I si tirem una miqueta cap a la dreta, el que trobarem, pujo perquè ho veieu aquí, que ho veurem més clar, els comentaris de la retroacció que hem fet, el PDF comentat, la data, pots mostrar-ho, i la nota. Aquí seria el fitxer de retroacció si l'haguéssim penjat allò que dèiem de penjar un article o un informe o alguna cosa que li volem afegir, no? I aquí estaríeu de veu. Quan l'alumne entraria a la seva retroacció, es trobaria això, aquests comentaris. I de la mateixa manera faríem l'altre. Farem molt ràpid perquè ja ens quedi qualificat. Aquí li ficarem un 5, d'acord, un comentari i desaríem els canvis. Un cop desem els canvis anirem cap allà, cap a visualitzar totes les trameses i podrem també comprovar com tots aquells membres del grup se'ls ha replicat la nota. Ok. S'han desat, ens avisa, visualitza totes les trameses i ja veieu, puja una mica més cap amunt, a veure, ara aquí, veieu com se li ha ficat automàticament. Clar, això ens facilita molt perquè no hem d'introduir individualment la nota a cada alumne. Doncs això seria principalment la creació de grups, agrupaments, com relacionem la tasca i com qualifiquem. Hi ha alguna pregunta sobre com qualificar la tasca, Tània? Tot entès? No, tot en ordre. Tot entès, tot entès. Perfecte. Un cop hem vist això, abans us he comentat que hi ha una altra manera molt interessant, que és deixem que els alumnes tinguin un paper una mica més actiu a l'hora d'escollir els grups, sobre quins grups volen apuntar-se, o que ells mateixos creïn els grups. Veieu, aquí tenim el que és el tria grup, es diu. És un pas previ a crear l'activitat. Primer, hem de crear el tria grup. Un cop hem creat el tria grup, els grups ja estan fets i, perquè això té una data d'inici i final, ha acabat la data, que vol dir que ja s'ha tancat l'activitat, ja a nosaltres ens apareixerà, quan anem a participants, els grups aquests i l'agrupament. I el podrem relacionar amb una altra tasca. D'acord? Aquí veurem les activitats 4, lectura, els alumnes escolleixen. Si cliquem a dintre, en aquesta... L'hem de crear, vale, espera, aquí, un moment.
Mira, aquesta és l'altra. Primer us ensenyo aquesta, que hi ha aquí. Els alumnes creen grups i escolleixen. Aquí nosaltres el que hem fet és crear un agrupament directament, no hem creat grup, perquè ens interessa que siguin els alumnes els que creïn el grup, i nosaltres l'únic que els hi proporcionem és aquella, el que hem dit abans, com una bossa, el grup, no? L'agrupament aquest gran, no? On van tots els grups. Li hem creat i ells han fet, mireu, aquí han entrat i han ficat grup addiccions i han ficat una descripció i han entrat en tres i aquí s'han afegit més alumnes. O aquest alumne, el 2, ha creat un altre que es diu salut comunitària i està a l'espera que algú més se li afegeixi. I així entre ells, d'acord? Ara us ensenyaré també l'altre. Anem a crear-ne un. Primer de tot, anem aquí, al tema 2. I el que farem és, tenim un tema, el que farem és aquest, que els alumnes escolleixen en quin grup volen pertànyer, però nosaltres els donarem els temes de grups. Anem a participants. Obro una altra pestanya, que així ens ajudarà millor. I anirem a l'engranatge, a grups. Un cop estiguem a grups, què hem de fer? Hem de crear grups buits, no ficarem alumnes, perquè hem de ser els que escollin en quin grup volen pertànyer, i un agrupament. Llavors, crearem, per exemple, a veure, crearem dos grups per fer la prova i ficarem. Serà de xarxes socials i ficarem aquí dalt. Instagram. D'acord, desarem els canvis. Farem un altre que sigui de Facebook. Un altre que sigui crear grup, i ficarem aquí Facebook. Book. A veure, s'ha escrit? No. Vale, molt bé. Desem els canvis. I ara tenim aquests dos grups, aquí al Facebook i a l'Instagram, que no hi ha cap alumne. Perfecte. Anem a agrupaments. I aquesta activitat, com hi ha de xarxes socials, jo crearé un agrupament que es digui xarxes socials. Així m'ajudarà a organitzar-me. Xarxes socials. Molt bé. I desarem els canvis. Ara tinc aquí que no hi ha cap grup. El que he de fer és afegir aquests grups que estan buits, clicant a la icona de la persona, i agafaré aquí a l'Instagram i on està l'altre, al Facebook, aquí. Clico afegeix perquè me'n vagin a la calaix de l'esquerra. Molt bé, ja els tinc aquí dintre, ja ho tinc preparat. Ara tenim l'agrupament aquí, que es diu de xarxa social, que l'activitat es dirà xarxa social, i tenim els dos tipus de grup. Molt bé. Ara anem aquí a l'aula i agafarem i clicarem afegir una activitat o un recurs. Baixarem i veureu aquí que hi ha, que diu tria grup. Cliquem a tria grup i afegeix. Un cop s'obre, ens demana el tria grup, el nom, i ho ficaré. Ficaré escollir grups per l'activitat xarxes socials. Val? Ja està amb el títol que vaig una mica encaminat amb el que volem treballar, no? Perquè si no... D'acord. Importantíssim. Ficarem la data. Quan volem que sigui? A partir d'ara a les 10 començarem. Vale? De les 10 que puguin, des de les 10 fins a... Li donarem... doncs, mira, li donarem 2 o 3 dies, fins al 25 mateix. I que es tanqui també a les 10 del matí. Per què és important? Perquè si vosaltres no fiqueu data de tancament, aquests grups mai s'acabaran dissenyant. Per què? Perquè sempre estaran en constant creació. Ens interessa que des de tal dia, dir-los als alumnes, teniu des del 22 al 25 de maig per poder entrar i escollir el grup en el que vosaltres voleu treballar. Ja veureu que trobareu el grup amb el nom de la temàtica i és tan senzill com escollir-los, d'acord? I que si no escolleixes a partir del dia 25 no podràs realitzar l'activitat perquè no t'has procurat, no, per entrar. Perquè és que si no, no sempre els grups variarien, d'acord? Què més? Ens diu, l'agrupament d'on es triarà el grup? Doncs com que ja l'hem creat, que es diu xarxes socials, direm, doncs amb aquest.
Podem dir-los quants membres mínims del grup volem? Doncs, a veure, mínim hi ha d'haver una persona en aquest grup. Màxim també podem dir que quants volem que treballi, perquè imagino que tots anirien en un grup perquè li agrada a tothom aquest tema o perquè va el meu company, no? Doncs ficarem que màxim hi puguin haver 3 persones. I nombre màxim de grups que l'estudiant pot triar. 1. Què vol dir? Que l'obliguem a que ell tingui entre tot el ventall de grups que nosaltres li proporcionem que ha de seleccionar un, d'acord? També podríem ficar 2, però bueno, això ja cadascú com li interessa treballar. Permisos generals. Ja ens ve seleccionat per defecte. Els participants poden anunciar grups, li donem permís, i els participants poden abandonar grups. Això què significa? Que entre el 22 i el 25 els alumnes poden dir que avui m'interessa treballar en el grup 1, bueno, xarxa, Instagram, però després treballarem al grup de Facebook. Sempre que estigui en aquesta data, un cop se tanca la data ja no poden canviar de grup. D'acord? Tot això ja ens està bé i deixem els canvis i visualitza. Ara veurem com aquí tenim Facebook i Instagram. Aquí podem ficar la descripció, no? Del treball. I desem. Per guiar una mica més els alumnes en la seva elecció. Anem a veure com ho veu un alumne, que el tinc aquí. Un moment, aquí. L'alumne 3 està aquí i el que farem és entrar i que veieu com un bon alumne. Ja li ha sortit l'activitat de xarxes socials. Cliquem. I mireu, li diu, ull, que es tanca a partir del dilluns 25 de maig. Fins a les 10, tens fins a les 10 del matí. Li diu, el màxim que hem dit 3, veieu la descripció que hem ficat i els grups. Doncs a ell li direm, vull escollir el d'Instagram. I clica triar el grup. Li diu, segur que vols formar? Segur, tria el grup d'Instagram. Un cop està dins, ja li ha sortit aquí. Ara entraria un altre alumne i podria escollir o aquest o l'altre. Ja veieu que també fica abandonar el grup. És la possibilitat que li hem donat. Fins al dia 25 de temps. D'acord? I si ara tornem a la nostra aula, el que veurem és que si l'actualitzem, amb F5, clica en la tecla, ja ens surt aquí, d'acord? Que està aquí l'alumne. Un cop arriba el dia 25, ja tindrem els grups tancats i aquest grup, els grups tancats amb aquest agrupament que es diu xarxa social, podrem crear nosaltres l'activitat d'entrega d'un treball i quan ens demana crear l'agrupament, escollirem xarxes socials, d'acord? I d'aquesta manera l'alumne doncs, escull segons una mica més els seus interessos. L'altra forma que havia i l'última que us vull comentar és la de que els alumnes s'autogestionin i creen ells els grups. Ja us he ensenyat que ells mateixos creaven un, no? I s'escollien entre ells. Llavors, què hem de fer? Com que nosaltres no hem de crear els grups i són ells, ja no crearem grups. El que sí que hem de fer sempre és crear l'agrupament. Anirem, com sempre, participants, tornem a l'engranatge i seleccionem aquí, grups. Un cop sobre els grups, anirem directament a agrupaments. D'acord? I li ficarem aquí un agrupament que es digui comunicació, per exemple. No escriu, ara. Comunicació. D'acord? És el que abans explicava l'agrupament. Ara creem la bossa, on allà dintre hi hauran d'entrar tots els grups en aquesta bossa. Ara ja tenim on està comunicació, aquí, l'agrupament. I em diu que no hi ha grups, clar, perquè encara no hem creat el triar grup i els alumnes no l'han fet. Què fem? Tornem a l'aula, al tema 2. Tornaré per aquí, directe, pel menú. I tornarem a afegir un altre triar grups. A veure si em deixa. Ara. Clicarem triar grup, li diem afegeix i li ficarem aquí, creació,
un títol també que suggereix una mica el que volem. Ups. Ítems. Alumne. Digo comunicació. Vale? Vale, vale. Molt bé. Què més? Les dates, el mateix que hem comentat. Li hem de donar una data d'inici i tancament. Des de les 10 en punt del matí d'avui i què tancarà? Doncs ens ficarem el dia 25. D'acord? Ja tenim els dies que nosaltres tenim la previsió. Ja veieu que quan voleu fer aquest tipus d'activitats és millor tenir-ho una mica planificat perquè heu de comptar els dies que tenen ells per escollir el grup i després crear l'activitat i els dies que tenen per fer l'entrega. Li diem, agrupament des d'on es tria el grup. L'agrupament és comunicació, no? On volem que vagin a parar. Tots els grups que creïn aniran a parar comunicació. Membres mínims pel grup. Els hi ficarem que al mínim hi ha d'haver una persona o dos perquè sigui un grup. Màxim de membres del grup. Li ficarem 4, màxim. El grup en el que es pot apuntar, un, per exemple. Però aquí, a permisos generals, ja hem de crear, hem de donar diferents permisos. Els participants poden ser grups? Sí. Ok, està bé. Els participants poden abandonar grups? També. Permetre crear grups als estudiants? Clar, l'hem de donar que sí, perquè és el que ens interessa. Llavors diu, els estudiants poden posar noms als grups nous? Clar, també. Els donem permís perquè ja que creen un grup puguin ficar doncs, el títol del grup, no? Que va relacionat amb el treball que volen fer. Els estudiants poden editar la descripció del grup? També, perquè ens interessa que fiquin amb una frase de què és el que treballaran, no? I els estudiants poden posar claus als grups? No, aquí el deixarem sense, no cal que hi hagin claus. D'acord? Aquestes són les importants. Permetre que creïn grups, vale? Que puguin posar noms i que puguin editar la descripció. Un cop fet això, baixem cap a baix, i deixem els canvis i visualitza. I ara veurem que ara mateix tenen la data però no hi ha cap grup. Anem a crear-ne un. Amb l'altre alumne que tenim aquí d'amagat, aquí. Vale. I li direm que vagi el tema 2 i que creï un grup. Entrarem aquí, creació de grups i temes per part de l'alumne. I li direm crear un grup, ha sigut el primer. Crear un grup i li diu nom del grup. Li ficarem, a veure, doncs mateix, Facebook. Li ficaré... xarxa social, no? I aquí ficaria dos punts, treball sobre la comunicació i crearíem un nou grup. Un cop que clica l'alumne, ja com que ja existeix, no li deixa fer, està bé, li ficarem, per exemple, Twitter, que no l'havíem ficat. Crea un nou grup. L'alumne li ha detectat que aquell grup ja estava creat. Veieu? I aquí ja surt que l'alumne 3 ha creat aquest i que només està ell. Ara entraria un altre alumne i podria escollir aquest grup, afegir-se o crear-ne un altre de nou. I té fins al dia 25. I a més li diu que al mínim és 2, o sigui que si no hi ha una altra persona no es crearà aquest grup. D'acord? Molt bé. Ara tornem a l'aula i si cliquem F5 se'ns actualitzarà i veurem que tenim aquí. I aniríem veient fins al dia 25 com els alumnes els mateixos van creant els grups. Un cop es tanca el dia 25 ja tindríem els grups creats amb el seu títol, amb els alumnes dintre i podríem relacionar aquest agrupament de comunicació a la tasca per treballar en grups. D'acord? Fins aquí seria tot el que és el tema de activitats amb grups. Hi ha alguna pregunta, Tània? No, Judit, està tot bé. Vale. Una cosa també que és molt interessant, això del triar grup, penseu que us hem ensenyat per la creació d'activitats en grup, però també ho podeu fer servir, per exemple, ja ho fan altres docents, per escollir horaris d'atenció, d'acord?
Doncs vosaltres teniu molts alumnes i teniu doncs, els divendres de tal hora a tal hora. Podeu agafar, creeu un agrupament que es digui tutories i fiqueu vosaltres diversos grups i el nom del grup que sigui de 9 a 10, de 10 a 11, de 11 a 12, no? M'invento. Llavors, un cop ho teniu això, el que podeu dir-los és que teniu 2 dies per escollir quin horari de tutories us va bé. I ells mateixos també van entrar i s'hi van anar afegint, d'acord? O sigui que d'utilitzar-se té moltes. Al final és una mica de creativitat i això són les opcions que us recomanem per començar a caminar amb la creació de grups. Però, evidentment, podeu utilitzar-lo de moltes maneres. Ens ajudarà, segurament, a dinamitzar molt les activitats. Per últim, i que no té a veure amb la creació de grups, sinó les restriccions de grup, què vol dir restricció? Que només vull que aquell recurs de l'aula, per exemple, l'activitat aquesta que veieu aquí, l'activitat 3, només la vegi el grup magistral 2 o un grup que he creat, no? Perquè li he volgut afegir uns documents. Això està molt bé perquè quan tenim, no, tenim moltes matrícules, molts alumnes, grup 1, grup 2, magistral 2, magistral 3, us ajuda a organitzar i que l'alumne no hagi de veure tot de tothom, d'acord? Doncs, com es fa això? Molt fàcil. Aquesta activitat, per exemple, o aquest qüestionari, ara que estem en èpoques de qüestionari, si volem que només ho vegi un grup, el que hem de fer és editar i cliquem editar paràmetres. Això és diferent, estem parlant de restriccions de grups. Com que ja tenim grups, podem restringir l'accés a recursos concrets o activitats. Baixem a baix de tot i veureu que hi ha la restricció d'accés. Un cop cliquem a restricció d'accés, ens surt aquesta finestreta, aquestes opcions, i cliquem afegeix una restricció. I ens diu, part de diferents opcions. Nosaltres li podem dir, per a un agrupament, per exemple, tenim que només ho pugui veure aquest agrupament, o per un grup. Com que us estava explicant el benefici que té la restricció quan treballem amb diversos grups de matrícula, el que podem fer és clicar grup i ens diem que cal que concordi amb què, en què siguis de la classe magistral 1. Aquest qüestionari, si no és de la classe magistral 1, no podràs accedir, per exemple, pels de matí, no? Deixem els canvis i visualitza. Vale. Tornarem aquí al tema 2 o torna a l'aula. Sí. I veureu que aquí baix ja li surt aquí que si no pertans a classe magistral 1 no podràs accedir en aquest recurs, que en aquest cas és un qüestionari. Llavors, l'alumne no podria accedir. Us ho podem ensenyar. Ara no sé si aquest alumne que mostrarem està en el grup 1 o el 2. Això ara ho veurem. Veureu com l'alumne entra aquí i ja li diu aquí que no pot accedir. Per què? Ja no pot ni clicar. Ho veu? Però està, o sigui, impossible. Que és pel grup magistral 1. Ell es deu estar matriculat al grup 2. De fet, pot entrar en aquesta, que és restricció d'accés, perquè estava restringit, però era pel grup 2. Llavors, tingueu també present que podeu utilitzar les restriccions per grups, per opcions com per aquesta, no? Aquí sí que podem seleccionar el grup de matrícula perquè ens pot ser molt útil en aquests casos quan volem que facin qüestionaris o vegin, depèn com, també temes o seccions, perquè també podem restringir tota una secció, d'acord? Una secció em refereixo a això d'aquí. Veieu? A tema 2, per exemple, no? Edita tema i em diu restriccions d'accés. S'està carregant. Afegeix una restricció i li puc dir que només tot això ho vegi. Perdoneu. Que s'està carregant. Crec que ha sortit. Vale, perdona. Cliquem editar. Cliquem aquí editar. Ara sí. Edita tema. Un cop estem aquí, edita tema. Ens dona l'opció de restriccions d'accés. Cliquem. I afegeix una restricció. Li diem de grup, el mateix. I li diem que només pot ser el de grup classe magistral 1. Desem els canvis i llavors tot això d'aquí, del tema 2,
Tot això, si no ets del grup 1, ja no ho veuràs, ja no podràs accedir. També es pot anar bé per organitzar l'aula entre quan sou molt diversos professors, doncs és una manera, d'acord? Teniu algun dubte sobre les restriccions d'accés? De moment al xat no han dit res. Pues això vol dir que ho han entès tot molt bé. Doncs, bueno, en principi seria tot això el que hem tractat, d'acord? Recordar que per crear grups heu d'anar aquí a participants i des de participants teniu l'engranatge i podreu entrar a grups i des d'aquí podreu vosaltres crear grups de forma manual amb els alumnes que voleu que vagin a dintre. Podeu crear de forma automàtica si teniu molts alumnes. Després els agrupaments. Recordar que no podem fer cap tipus de tasca, activitat tramesa, si no seleccionem l'agrupament. Llavors, aquells grups que creem per aquella activitat els hem d'agrupar, val? I llavors recordar que és molt més fàcil si fiquem noms als agrupaments que ens ajudin després a relacionar. Que tenim el triagrup, que també és molt interessant, que ajuda que els alumnes siguin els que participin, no? Siguin ells els actius i que puguin escollir en quin grup ell vol participar, sigui per l'interès de la temàtica o pel que sigui, però per almenys deixem que els alumnes escolleixin. I l'última opció és deixem que els alumnes s'autogestionin, que és el seu grup, descriguin el que faran en aquell grup i entre els alumnes s'afegeixin segons també els seus propis interessos. Vull dir que totes aquestes variables doncs, us poden ajudar a fer molt més dinàmica la classe, a treballar i gestionar molt més àgil, perquè també sabeu que quan corregim una activitat perquè han estat entrada per grup, les notes es repliquen automàticament a tots els membres del grup i això ens facilita la feina, no? I principalment aquests serien els grans beneficis, no? De la creació de tasques en grups i de grups. Dir-vos que teniu tot això que hem comentat ho teniu a la wiki, tot el de grups que la Tania us ficarà pel xat, o sigui, us ho ha ficat. I després, que si teniu dubtes molt concrets relacionats amb les vostres aules, podeu escriure'ns a suport.campusvirtual, ens fiqueu el nom de l'assignatura, el codi, i nosaltres ens ficarem en contacte amb vosaltres i us ajudarem en el que faci falta. I no res, i per últim, que teniu l'enllaç també segurament al xat de l'accés a l'aula del webinari perquè pugueu fer l'enquesta i podeu rebre el certificat i donar-vos les gràcies per haver participat en aquest webinari i esperem que us hagi pogut ser útil per a la vostra futura docència. Gràcies a tots i totes. Cuideu-vos.